Ara faràs dos exercicis en els quals aplicarem la tècnica de Ruffini per a resoldre equacions, però l'interessant d'aquests exercicis és que combinaràs la tècnica de Ruffini en altres tècniques que ja hem vist anteriorment. Vinga. La primera diu així. Encara que podries fer Ruffini directament, així el que interessa és que tragues factor comú primer. És a dir, x per x al cub menys 3x més 2 igual a 0. És clar, si hi ha dues vies, la primera possibilitat és que la x sigui 0 i la segona possibilitat és que x al cub menys 3x més 2 sigui 0. Aquesta primera ja està feta i en canvi aquesta altra sí que anem a aplicar Ruffini, perquè és de tercer grau, d'acord? Ficarem 1, alerta, grau 3, grau 2 no n'hi ha, 0, menys 3, 2. Bé, comencem, provem valors, divisors del 2 tenim més menys 1, més menys 2, quan proves l'1 veuràs que això te va bé. Continuem, tenim el menys 2, per tant, tornaríem a provar l'1, veuríem que també va bé. I finalment, ja és fàcil veure que el número que cal posar ací és menys 2. Per tant, tindríem quantes solucions? Esta de dalt no te la deixes. Una. Dos, el 1 repetit. I 3. Per tant, tindríem 3 solucions. 0, 1, que és doble, i menys 2. Vinga. El segon exercici que et proposa diu